Barceloní, Terrassa treballa per tornar a la normalitat després de les ventades i per atendre les famílies afectades. És la prioritat de l'Ajuntament. Els serveis tècnics municipals estan avaluant la situació i prioritzant les intervencions a realitzar. De seguida els ho ampliem. La ciutat treballa per retornar a la normalitat després de la gran ventada d'ahir. El telèfon d'emergències ha atès 676 trucades de Terrassa. Des de Mútua s'ha informat que s'han atès 77 persones. El cementiri continuarà tancat fins que no es retirin els arbres caiguts. Diverses teulades i algunes làpides i panteons han patit desperfectes per la ventada. L'Ajuntament decreta dos dies de dol pels morts de l'antiga AEG per la ventada. Les banderes del consistori onegen a mig pal i totes les activitats institucionals previstes per avui i demà s'han suspès. L'alcalde Jordi Ballar ha fet balanç aquest migdia de les conseqüències que la forta ventada d'ahir han tingut sobre la ciutat. Ballar ha dit que l'Ajuntament està quantificant els danys materials i que demanarà ajuda a les administracions per reparar tot el que ha quedat malmès. L'equip de govern, a més, ha signat un decret d'emergència per reforçar els serveis públics i ha instal·lat un punt d'atenció a les víctimes del temporal a la plaça d'Idó. Ballar també ha confirmat que ja estan identificades les dues persones que hi van morir per la caiguda del mur de l'AEG, propietat de la promotora immobiliària. Eran dos personas que en principio iban a trabajar, uno de ellos iba vestido de trabajo, un chico de 27 años y una chica que ha costado mucho de identificar, porque estaba muy desfigurada y es una chica de 16 años también de la ciudad. Nosotros no teníamos ninguna noticia ni ningún requerimiento y en principio el muro estaba en buenas condiciones, es de una promotora inmobiliaria y lo que sí que hemos hecho en estos momentos es abrir un expediente administrativo para ver las condiciones que estaba y si es el caso pedir las responsabilidades oportunas. Esto al margen del procedimiento penal que se va a hacer en el juzgado. Els tècnics estan al carrer, estan analitzant, estan estudiant molt clarament doncs, tots els danys que es van fer i a partir d'aquí doncs, farem una avaluació i també doncs, demanarem el màxim de suport possible d'altres administracions, la Diputació de Barcelona, el Govern de la Generalitat. També he de dir que des del primer moment que va passar la tragèdia doncs, hem tingut tot el suport i tota la complicitat tant de la Diputació com del Govern de la Generalitat i per tant doncs, en aquests moments buscarem totes les escletxes que hi hagin per tal de rebre ajuts i en les pròximes setmanes poder tenir la ciutat en plenes condicions. L'alcalde ha fet aquestes declaracions aquest migdia després del minut de silenci que s'ha viscut al Raval de Montserrat per les dues víctimes mortals. Desenes de ciutadans s'han concentrat davant l'Ajuntament per expressar el seu condol. Aquest dimecres al migdia hi ha hagut un minut de silenci al Raval de Montserrat davant de l'Ajuntament en record de les dues persones que han mort a l'esfondrar-se un mur a l'Avinguda Jaume I com a conseqüència de les fortes ventades d'aquest dimarts. Hi ha assistit l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat de membres de l'equip de govern i dels representants polítics del consistori, així com també treballadors municipals. L'acte ha comptat amb la interpretació vocal del cant dels ocells. Tots els portaveus dels grups municipals han traslladat el condol als familiars de les víctimes i han destacat l'excepcionalitat de les ratxes de vent viscudes les darreres hores a Terrassa. Estem en un estat de consternació i d'emergència. Són les dues paraules que poden definir aquests moments, tant el d'ahir com el d'avui, com el que hem de fer les properes hores, els propers dies, de recuperar per un costat la normalitat i l'altra consternació i reflexió davant d'aquest fenomen meteorològic mai vist i mai viscut en una ciutat com Terrassa o com hem pogut observar a la resta del país. Malauradament, Terrassa doncs, ha cobrat, a part de ferits, ha cobrat dues víctimes, que és el que més ens sap greu en aquests moments, on centrem el nostre sentiment no? en aquests moments. Ahir va ser una jornada, si una paraula la defineix, és la consternació també i la impotència davant el que anàvem veient. Jo vull felicitar a tots els cossos de seguretat de la ciutat, a tots els serveis mèdics i a tots els dispositius perquè pensem que van estar a l'alçada. Els grups municipals de l'oposició vam estar en tot moment informats doncs, de les mesures que s'estaven prenent. Jo no recordo, com a terrassenc, cap situació similar. Va ser
tot molt, molt dramàtic, que s'ha de reconèixer doncs, la tasca de, des de policia municipal, bombers, des de l'àmbit de protecció civil i també de, dels propis ciutadans, i del que es tracta doncs, a partir d'aquests moments i front a aquestes circumstàncies és de posar-nos en tasques de reconstrucció, per expressar-ho d'alguna manera i de refer i tornar a posar la ciutat en funcionament i en marxa amb aquells serveis que s'hagi pogut veure afectat. Suposo que no seré gens original si acabem definint el dia d'ahir com un dia negre per la nostra ciutat, negre fonamentalment per les morts de les dues persones, lamentable el fet de perdre vides, i per tant les meves primeres declaracions és traslladar el condol a les famílies i el nostre suport i la nostra solidaritat, no? L'Ajuntament ha decretat dos dies de dol durant els quals ha suspès tots els actes oficials. Més mostres de condol aquest vespre a l'Avinguda Jaume I, al punt on ahir van morir el noi i la noia per la caiguda del mur de l'antiga fàbrica AEG. S'ha omplert d'espelmes en record de les dues víctimes. Familiars i amics s'han acostat al lloc dels fets, on també han deixat, com poden veure en aquestes imatges, persones que s'han acostat fins al lloc dels fets, on també han deixat, dèiem, espelmes i missatges de condol. I aquestes imatges que acaben de veure són les que va gravar la càmera de seguretat de la benzinera que hi ha davant del mur ensorrat i que durant tot el dia han circulat per internet. El vídeo es pot veure com el mur va caure de cop per la força del vent. El conseller d'Interior, Ramon Espadaler, ha informat avui que la investigació per la caiguda d'aquest mur continua oberta, però que tot sembla indicar que estava en bon estat i que la conseqüència de l'ensorrament va ser el fort vent. Tenim oberta la investigació, evidentment, policial respecte doncs, l'estat d'aquest mur. En principi, doncs, tal com deia el senyor alcalde, res apunta que estigués malmès o mal construït. Ben al contrari, no era així, sinó que és conseqüència d'un vent sostingut i fort, intens, que malauradament doncs, va caure en el moment que passaven aquestes persones. Els efectes de la ventada encara són ben visibles a la ciutat. Avui toca fer balanç de les desgràcies personals i materials que ens ha deixat aquest fenomen meteorològic inèdit a la nostra ciutat en les últimes dècades. Aquest dimecres voltar per Terrassa resulta encara impactant, tot i que la policia municipal, els bombers i els equips de neteja continuen treballant per restablir la normalitat. Aquest matí els efectes de la ventada encara eren força evidents als carrers de la ciutat, amb arbres caiguts i tot tipus d'elements despresos de façanes i teulades per la força del vent, que en algun moment va arribar a superar els 130 km/h. El telèfon d'emergències, el 112, ha atès 2.321 trucades per la ventada. Per comarques, 1.261 s'han fet des del Vallès Occidental, 676 de Terrassa i 274 de Sabadell. El punt de més atenció és, sens dubte, la plaça de la Dona amb Jaume I, on ahir la caiguda d'un mur va provocar la mort de dues persones, un noi de 27 anys i un adolescent de 16. Els tècnics han retirat part de la paret que restava dreta, però que podia suposar encara un perill. Fins aquí s'han apropat familiars d'una de les víctimes i s'han viscut escenes de dolor. ¿Dónde está hija, por favor? ¿Dónde está hija, por favor? ¡Déjame, pequeña! ¡Déjame, guapa! ¡Déjame, mi buena! La ventada també ha fet nombrosos ferits. Des de Mútua s'ha informat que s'han atès 77 persones, sobretot per traumatismes provocats per relliscades i, en molts casos, gent gran. Destaca el cas d'un nen de 5 anys molt greu, amb un traumatisme cranial sever i les dues cames trencades provocades per la caiguda d'una uralita quan tornava de l'escola amb el seu germà. El nen, traslladat a la UCI del Parc Taulí, es troba estable dins de la gravetat. També està greu una dona ferida quan li va entrar un tros d'uralita dins del cotxe. Va ser traslladada a Sabadell i està estable. I a Terrassa hi ha una altra persona a la UCI amb contusió hepàtica i està estable. Amb tot, les incidències són avui menors, però encara hi ha punts que no han pogut recuperar la seva activitat. Quatre escoles no han pogut obrir les portes, el Vallès, el Pi, la Llar d'Infants Núria i el Marià Galí. En aquest centre el vent ha aixecat la teulada, restes d'arbres han caigut al pati i també s'ha vist afectada l'uralita, que un equip d'experts retirava aquest matí amb totes les precaucions degut a l'amiant que conté.
Altres efectes del temporal, provocats especialment per la caiguda de pals de llum, han estat els nombrosos talls en el subministrament elèctric. Des d'Endesa s'informa que la gran majoria s'han produït als dos Vallès. La companyia elèctrica assegura que a les 8 del matí d'aquest dimecres hi havia 7.000 abonats sense llum, concentrats especialment a Terrassa, amb 522 casos, però també a Matadepera, Rubí i Sabadell. També hi ha empreses afectades. És el cas de Santmi, que des de 11:45 de la nit està sense llum i sense telèfon, i on aquest matí s'intentava restablir el subministrament i retirar els arbres caiguts. I a les Martines, les destrosses han afectat el servei de subministrament d'aigua. Mina d'Aigües de Terrassa ha informat que aquests problemes també estan afectant la zona de Campalet de Vistalegre. El motiu són els danys en la canonada que alimenta el dipòsit de distribució d'aquestes urbanitzacions. Actualment s'està reparant la zona rebentada per les arrels d'arbres caiguts. El sector Cavall Bernat de Matadepera s'ha interromput de forma provisional el servei per falta de subministrament elèctric a l'estació elevadora i s'està procedint també a la instal·lació de subministrament elèctric alternatiu. Pel que fa a les afectacions en el transport públic, Renfe ha restablert a les 8 d'aquest matí el servei amb normalitat per les dues vies en el trajecte Sabadell-Terrassa-Manresa, que també s'havia vist afectat pel temporal de vent. En aquest tram s'han retirat 10 arbres i s'han reposat 120 metres de catenària. I en el cas de ferrocarrils, el servei transcorre amb normalitat des d'ahir a la tarda a totes les línies. En relació a aquesta informació que els acabem d'oferir, hem d'aclarir que demà restablirà l'activitat als centres educatius afectats. A més, Mina ha comunicat aquest vespre que ja ha restablert el subministrament d'aigua. Un dels equipaments més afectats per la forta ventada és el cementiri municipal. El vent d'ahir va fer caure desenes i desenes d'arbres, de moment encara per quantificar. A causa d'aquestes caigudes, diverses teulades i algunes làpides i panteons han patit desperfectes. Aquest matí, el pèrit de l'assegurança ha començat a inventariar els danys materials. De totes formes, responsables del cementiri asseguren que el balanç de danys encara tardarà uns dies, fins que retirin tots els arbres caiguts. Mentrestant, el cementiri continuarà tancat i restringit només a enterraments fins que desapareguin tots els riscos. Per la gran quantitat dels arbres caiguts, els danys a les construccions funeràries haurien pogut ser molt més greus. I a la plaça Didó s'ha habilitat un punt d'atenció per centralitzar totes les reclamacions d'indemnitzacions pels desperfectes materials arran de la ventada d'aquest dimarts. L'Ajuntament atendrà presencialment els ciutadans que hagin d'obrir incidències amb les asseguradores privades o que reclamin danys provocats per elements de propietat municipal. Taulades arrencades, trossos de façana despresos, arbres caiguts sobre edificis o sobre vehicles i multitud de danys materials de diversa consideració que són visibles a tots els carrers, places i jardins de la ciutat l'endemà de les ventades. L'Ajuntament de Terrassa ha creat un punt d'atenció per centralitzar totes les necessitats ciutadanes derivades del temporal, incloses les reclamacions d'indemnització a les companyies asseguradores. Així, en aquest punt, ubicat a les dependències de plaça Didó, el consistori està ajudant a les famílies que hagin d'obrir incidències amb les seves assegurances privades i també atendrà les reclamacions per danys en els casos que hagin estat provocats per elements de propietat municipal, per exemple, caigudes d'arbres sobre cotxes. També s'atendrà a les persones que hagin de desallotjar el seu habitatge pels danys provocats per la ventada. A més del punt d'atenció presencial, s'està atenent a la ciutadania a través del servei telefònic 010. Ja els ho anunciàvem ahir, Terrassa està de dol. L'alcalde Jordi Ballar ha decretat dos dies de dol oficial a la ciutat en record per les dues víctimes mortals de la ventada. Precisament, i en senyal dels dos dies de dol, les banderes de l'Ajuntament onegen a mig pal. Totes les activitats institucionals previstes per aquest dimecres i dijous han quedat suspeses. També les de les formacions polítiques que han decidit ajornar-les com a mostra de condol per les víctimes. Els descomptes en el peatge de l'autopista C-16 es començaran a aplicar la primavera de 2015, segons ha explicat avui el conseller de Territori, Santi Vila. Tot plegat per descongestionar la carretera C-55 entre Manresa i Abrera. El conseller de Territori, Santi Vila, ha confirmat aquest dimecres a Barcelona que a la primavera es posarà en marxa la política de descomptes en el peatge de l'autopista C-16. La mesura, anunciada fa unes setmanes,
ha de servir per descongestionar la carretera C55 en el seu tram entre Manresa i Abrera. En aquesta via, i sobretot en caps de setmana, s'hi registren llargues cues i és un dels punts negres de la xarxa viària. El govern català preveu que l'autopista Sant Cugat-Terrassa-Manresa a la C16 absorbirà part de la circulació de la C55 si es rebaixa el preu del peatge, considerat dels més cars de Catalunya. És un tema tancat, tal com vam dir que ens comprometríem a resoldre durant aquest any. Què ens està passant? I a vol d'ocell això es veu clarament. Tenim la C55 absolutament col·lapsada i tenim la C16 infrautilitzada. Evidentment, havíem de tancar una política de descomptes, d'estímuls, a més, algunes actuacions que facin més just, fins i tot en aquests moments, els peatges que hi ha a la C16, seran una realitat. Segons el Departament de Territori, el mateix conseller Santi Vila explicarà el detall de la política de descomptes abans d'acabar l'any. La mesura afectarà les barreres de la C16 a Manresa i a Sant Vicenç de Castellet, però no pas la de les Fonts, que ja gaudeix d'una política pròpia de descomptes i bonificacions. Actualment, anar de Terrassa a Manresa per autopista té un cost de gairebé 8 euros en dissabtes i festius i 4,25 en dies feiners. Entre setmana hi ha descomptes pels vehicles d'autoocupació i pels ecològics. Aquest matí s'ha celebrat la 5a Escola de Gènere Neus Català, organitzada per Comissions Obreres. La jornada ha incidit en la necessitat d'afavorir la formació, la sensibilització i el coneixement a les persones que formen el sindicat. I d'aquesta manera, diuen, poder incidir en la defensa i la protecció de les víctimes i tenir arguments i eines per defensar un nou espai lliure de qualsevol tipus de violència. La 5a edició de l'escola ha inclòs conferències sobre les dones i la crisi, les eines sindicals per combatre la violència vers les dones i una jornada i una conferència, volem dir, sobre els temps laborals i els socials. 150 escoles de Catalunya han participat a la campanya de la Fundació Mútua General de Catalunya Un Origami, Un Euro. Els diners recaptats es donaran a la Marató de TV3, que aquest any està dedicada a les malalties del cor. Nosaltres hem visitat l'Escola Pia, que ha participat a la iniciativa. Una antiga llegenda japonesa diu que fent 1.000 ocells de paper es concedeix un desig. Partint d'aquesta història, la Fundació Mútua General de Catalunya ha posat en marxa per segon any consecutiu la campanya Un Origami, Un Euro, que transforma grues de paper en desitjos solidaris. El repte era arribar a les 60.000 aus, és a dir, als 60.000 euros, i destinar-los a la Marató de TV3 dedicada a investigar les malalties del cor. Ja s'han recollit 175.000 origamis gràcies a la participació de 56.000 alumnes de 150 escoles de Catalunya. No només ho hem aconseguit, sinó la solidaritat de la societat catalana ens ha desbordat, no? I hem deixat fluir aquesta intensitat, aquestes ganes d'ajudar els altres que ha tingut la societat a Catalunya. L'Escola Pia ha participat en aquesta iniciativa de papiroflèxia els 2 anys que s'ha realitzat. En aquesta ocasió van obrir el teatre del centre durant una tarda perquè les famílies també hi col·laboressin. El resultat, 1.786 origamis. Pares, mares, això que deia, alumnes i professors, estan allà col·laborant tots en aquesta única causa i vam estar molt contents. Sens dubte, ni de bon tros ens esperàvem aquesta xifra i estem molt contents. Tots vam col·laborar, tots vam anar al ritme que ells anaven dient i ens ho vam passar molt bé. Estem molt, molt satisfets de l'acollida que ha tingut la campanya també aquest any i, de fet, gairebé hem duplicat la xifra d'origamis fets respecte a l'any passat. Es necessiten 26 passos per fer en paper aquestes aus típiques del país nipó, conegudes com a ocells de la felicitat i dels bons presagis. Moment per als esports. Espanya no llueix i perd per 11-14 amb Rússia en un partit per oblidar. El combinat espanyol va tenir dues cares. Va arribar a dominar per 5 gols, 8-3, però dos últims quarts nefastos van permetre la remuntada de la selecció russa. Espanya suma dues derrotes en 2 partits a la World League. La selecció espanyola masculina de waterpolo ha sumat la segona derrota a la World League, després de perdre per 11-14 amb Rússia en el partit disputat aquest dimarts a Terrassa.
El combinat de Gavi Hernández ha mostrat dues cares ben diferents, dominant els dos primers temps, però mostrant la seva pitjor versió en els dos últims. Abans del partit s'ha guardat un minut de silenci per les víctimes del temporal de vent a la ciutat. Marc Minguell, amb dues dianes, ha posat per davant Espanya en els primers minuts, tot i que l'equip rus ha reaccionat i ha empatat. Marc Larumbe i Blai Mallarach, però, tornarien a donar dos gols d'avantatge a la selecció espanyola. En el segon període, l'equip d'Hernández ha continuat molt intens en defensa i efectiu en atac, fins al punt de manar per 8-3, amb dos penals transformats per Albert Espanyol. Rússia, però, ha començat a agafar el ritme del partit i un parcial de 0-2 deixava el tanteig amb 8-5 al descans. A la represa, Espanya ha mostrat un joc molt irregular. No ha sabut com atacar la defensa rival i s'ha vist superat en totes les facetes del joc. Rússia es col·locava 9-8 al final del tercer quart, però el pitjor estava per arribar. Un parcial de 2-6 visitant en els últims 8 minuts ha acabat condemnant Espanya. Decebut perquè teníem el partit on el volíem, amb la renta de gols que portàvem al segon quart, o sigui, ens hem adormit, ens hem relaxat, i al final doncs, hem pecat d'inexperiència, de falta segurament de caràcter. Era molt important emportar-nos la victòria. Hem tingut encarrilat el partit la primera i segona part, després ens hem adormit una mica, hem tingut bastants fallos en atac, en defensa, i al final no ha pogut ser. Gavi Hernández, decebut amb el rendiment del seu equip, avisa per a futures convocatòries. És un tema de confiança. El jugador ha de tenir confiança per venir aquí i fer coses. No, no podem estar un partit sense donar, quan et criden per anar a l'equip nacional, o sigui, has d'anar i donar alguna cosa, no? Posicionar-te i explicar a tothom que vols ser jugador de l'equip nacional. I això, encara en dos partits que hem fet de Lliga Mundial, doncs no ho he vist, espero que anar veient-ho a poc a poc. En la tercera jornada de la World League, Espanya s'enfrontarà a Alemanya. El partit de la Lliga Mundial ha estat un contrast de sensacions. La festa no es va poder completar amb una victòria de la selecció espanyola i també hi havia cert ambient de tristor a la graderia per la mort de les dues víctimes mortals a la ciutat pel temporal de vent hores abans de la celebració d'aquest partit. Tot i això, es va mantenir el guió que hi havia previst. Els jugadors de l'Escola del Natació Terrassa van fer una exhibició abans i també hi va haver-hi actuacions a càrrec dels Castellers de Terrassa, el Drac Balut Estarot i els Diables de Canaurell, que van fer malabars amb foc. El que està clar és que, a més d'aquestes actuacions que van amenitzar el partit abans i durant la seva celebració, la graderia de la piscina de l'àrea olímpica es va omplir i va oferir una imatge que feia molts anys que no es veia. Recordem que la nostra ciutat no acollia un partit de la selecció espanyola masculina des del juny de 2011. El Club Esportiu Can Parellada va fer aquest passat cap de setmana la presentació oficial dels 16 equips que participen a la temporada 2014-2015. D'aquests, 13 són de futbol base, dividits en dos equips de patufets, dos prebenjamins, dos benjamins, dos alevins, un infantil, dos cadets i dos juvenils. La presentació oficial va coincidir també amb la de l'equip amateur, líder del seu grup de la tercera catalana. També es van presentar davant l'afició del Can Parellada l'equip de veterans i el de futbol sala. En acabar la presentació, autoritats i directius van compartir, juntament amb els jugadors, un esmorzar. I no deixem les presentacions perquè divendres el club de futbol Juan 23 va fer la presentació oficial dels seus 22 equips que participen en aquesta temporada. D'aquests, un és de patufets, dos de promeses, cinc de prebenjamins, quatre alevins, un infantil, un cadet, un juvenil i un amateur que milita a la quarta catalana. També hi ha un equip de veterans. L'acte de presentació del Juan 23 es va fer divendres passat al vespre al camp de futbol de les Arenes i va comptar amb la presència de l'alcalde Jordi Ballar. Doncs d'aquesta manera acomiadem l'informatiu d'avui. Ja saben que l'actualitat, que poden seguir tota l'actualitat del dia a les xarxes socials de Canal Terrassa, Twitter i Facebook, però també a la ràdio municipal i al terrassadigital.cat. Moltes gràcies per la seva atenció i que acabin de passar una bona nit. Adéu-siau.